situació en què les persones migrades tenen més dificultat per accedir a una feina i sovint, quan la troben, és en contractes precaris o en l'economia submergida. El Servei d'Anàlisis de l'Ocupabilitat i Atenció Social està destinat a persones immigrades a Catalunya i pretén facilitar la integració a través de la inserció sociolaboral. Es tracta de dissenyar conjuntament amb l'usuari o usuària un itinerari professional a mida per tal que acabi sent un projecte de vida. Entenem que la feina és un element indispensable per a la plena integració al lloc d'acollida. Aquest programa pretén mitigar aspectes com les dificultats lingüístiques o el desconeixement del mercat laboral, posant especial atenció als col·lectius amb més risc d'exclusió, com els joves o les dones. Avui aquí en el grup estem fent una mica de xerrada, parlant de la família i de moltes coses, coses personals també, que nos ayuda emocionalment per nosotras conocernos y así poder entender una mica més de cómo sortir a la búsqueda laboral. L'activitat que hem fet avui és una activitat que oferim a les dones, en aquest cas concretament a dones que tenen fills. Intentem donar cabuda a dones de diferent origen perquè puguin compartir una mica tot el que suposa tenir càrregues familiars i alhora conciliar aquestes càrregues familiars amb la incorporació en el mercat de treball. Són dones que en aquests moments no treballen però estan en un procés de recerca de feina i aleshores, a part de les activitats que fem en el programa d'apoderament i d'identificació de competències personals més encarades en el món laboral, aquí el que intentem és donar cabuda a que les dones puguin expressar i puguin identificar quins són els seus punts forts com a mares, que també es poden traslladar després com a punts forts a l'hora d'incorporar-se en el món laboral. La incorporació en el món laboral és el que farà que estiguem integrats en aquesta societat, que aquestes dones ho tenen molt clar, tenen moltes ganes de poder incorporar-se al món laboral per no dependre contínuament d'ajudes, de tenir contacte amb serveis socials i poder ser elles les protagonistes i ser autònomes en la vida, perquè al final el tenir uns ingressos propis i unes rutines laborals és el que fa que tinguis una vida normal i estiguis integrat socialment.